instructora en el local de Nashville, de Andrés, actualment de Hot Country, instructora en la Habana Club, també instructora de l'any des del local de Badalona, per fer de Badalona tancat, instructora de l'any des de l'espai de Canvia de Palma de Cervelló, i ella es fa dir Elvis. Escoltes la Cibella? Molt bé, una presència de Cibelles. Molt bé, Eli, instructora de l'any des de l'Habana també, de Barcelona, Antoni, instructora de Badalona, també, amb l'ajuda en aquest local. Instructora de l'Espai Canvia de Palma de Cervelló, antiga instructora de l'Invents del Punt de Trobada de Granollers. Què més? Instructora de ritmes llatins. Jo us diria que no us les perdeu perquè ho fan realment molt bé. El ball que us presenten és el Butch Beach, que va quedar segona del concurs anual de Camp Rebeu l'any passat. Endavant, com vulgueu, i aquest aplaudiment per vosaltres.